parlem ara d'handbol, on el Benicarló de segona nacional va caure en la tercera jornada i va patir la seva tercera derrota seguida en aquesta tornada a la categoria. Derrota per 27-35 contra un Florida Universitària molt més encertat en atac. El marcador del descans era de 10-14 i en la segona part els benicarlandos van millorar el seu atac, però no van poder retallar distàncies i remuntar. Finalment els visitants van ampliar diferències al marcador i es van imposar per 8 gols. Després d'aquestes 3 jornades, el Benicarló és penúltim a la classificació sense puntuar. Els deixem ara amb un resum d'aquest Benicarló, handbol Benicarló 27, Florida Universitària 35. Soriano, Antonio Fariñas, Juan Rueda, Jordi Gargallo, Àlex Pérez, Pau Fernández, Borja Moya, Ciro Valverde. El partit que... Pilota que circula, bona intervenció. L'equip del Benicarló. Pedro Torrent, trau el porter, Víctor Robles al porter. Marciuk intenta buscar el pivot. Llançament, parada de Josep. Todos de camp i Josep a la porteria. Baló per a Pedro, baló al pal. Ataca l'equip del Catarroja. Primer gol del partit, gol de Gabriel Miñana. Adrián Toro, el llançament de l'extrem circulant d'Òscar Aguilar. Catarroja, Gabriel Miñana buscant el número 10, Òscar Aguilar. La 3. Marcos Dadone, llançament, gol de Marcos Dadone, 1-1. Per a l'extrem, Fernando Ballesteros, torna a treure. Indiquen penal els col·legiats de l'encontre. Buscant el número Àngel García, torna para Josep. Porteria. Jordi, gol de l'Arc del Moble. Pareix que després del primer temps de febrer, Víctor Marcos Dadone penetra, gol de Marcos Dadone. Don Pepe Forés, paradón de Josep Febrer. Marcos Dadone, Víctor Robles, llançament, gol de Víctor. Igual. Víctor, Jordi, gol. Per el Mancheño, treu el porter Josep Febrer, un altre més. Circulació i atac ràpid, paradón de Josep, parada de Josep. Per 2 vegades. Atac Arc del Moble. Sorín, gol de Marcus Sorín. Del Catarroja. Gargallo, llançament, gol de Jordi Gargallo. Soriano. I gol de Pau Soriano. Per a Llopis. I Llopis que fa el que no tenia. A la remanguia sobre Pedro. Penal per defensa interior. Robles. El rellotge a 0. Víctor, gol. 10. Tornem amb vostès a la segona part. Gràcies. Per part del Arc del Moble, Josep Febrer. A la porteria, Marcos Dadone. Gargallo. Jordi Gargallo. Gol. Al pal curt. Gol que intercepta Marcos Dadone, Pedro Torrent, gol de Pedro. Víctor Robles penetra i golàs de Víctor Robles. Jordi Gargallo buscant a Pedro Torrent. Pedro per a Víctor, gol. Pau Soriano, paradón de Sergio Bre. La primera línia, Mancheño, parada de Josep, tenta traure Víctor Robles, Marcos Dadone, gol, Marcos Dadone. Malaire Toro, para Josep, Marcos Dadone, Marcos penetra, gol de Marcos. Parada de Borja Moya. Víctor i gol del... Parada de
Moya, gol. Ballesteros tot sol, Hidalgo, parada de Borja. No pot controlar, treu ràpid, balón per a Ciro, gol. Ciro Valverde, Catarroja. Matei Marciuk. Pilota per a Àlex Pérez. Gol, Àlex Pérez. Víctor Robles. Marcos Dadone, penetra Marcos, gol. Víctor Robles, penetra Víctor, gol. Víctor Robles, Jordi Gargallo, Valverde des de l'extrem, gol de Ciro Valverde. Buscant a Pedro Torrent. Juga Gargallo. Pilota per a Valverde, 3 de 3. Ciro Valverde. Juan Rueda per a Pedro Torrent. Gol de Pedro Torrent. Florin. Gol. Buscan a Ciro Valverde. Gol de Ciro Valverde. Gol finalment de Llopis, 27-35. Era un partit contra un equip que està molt assentat a la categoria. A nosaltres ens ha agarrat en baixes, estava el banquillo ple, però hi havia 3 jugadors que estaven per omplir, perquè no estaven jugant, més 2 que estan treballant. Eixes baixes se noten molt. A veure, està clar que en aquesta categoria encara només porten 3 partits, me'n queden 23. Així tindrem que remar fort encara un bon temps. I la veritat, si me'n vaig en una part positiva, que és que la gent jove que puja en 18-19 anys, la veritat és que ha donat el callo i ho ha fet molt bé. Bueno, doncs la pròxima setmana tenim un desplaçament a Quart de Poblet. Jo crec que serà un partit que es pot guanyar, perquè de moment està com nosaltres que no ha aconseguit victòria. Entonces ahí és un partit més de la nostra lliga que tenim que donar-ho tot i a veure si recuperem un parell de baixes esta setmana i podem anar en l'equip més complet i podem intentar fer el nostre joc.